Moltíssimes gràcies, no solament per aquestes paraules introductòries, Guillem, sinó a l'organització general d'aquest primer simposi tan potent. Jo no he pogut estar ahir perquè, com bé deia en Guillem, estava a l'hospital, però de pacient, no de professional, i l'esforç que haveu fet per tenir les figures que tenim avui representant una corrent imprescindible, jo crec que cada dia amb més reconeixement, dintre de la salut, com ho són les arts. M'han encantat les persones que m'han precedit avui, òbviament, al Christopher Bailey, però també a les companyes de Lleida, a la companya de la Fundació Jordi Gol, perquè estem fent un camí que, com deia la companya, és de complicitat, però que també té molt a veure amb sinergies i aquesta capacitat de crear xarxes, no? Com bé deia també l'Anna, tan importants per a crear aquest mapa d'iniciatives i d'avaluació. Nosaltres presentarem avui un treball que vam, ara veia la Teresa González, que, amb la que vam fer aquest treball conjunt. Vam començar el 2018 les primeres converses, 2019 un treball molt potent de conèixer el... No sé si apropar-me més al... Gràcies. Se sent bé? Perfecte. Doncs un treball, el 2019, intens de crear, com dèiem, les complicitats, els llenguatges comuns entre les arts, el museu i la salut, i una salut molt específica, que és la salut mental, i poder fer aquest estudi. Vam tenir la sort que ho vam poder fer just abans de la Covid, la primera fase, la de la intervenció, però també vam poder continuar amb l'avaluació durant el primer any de Covid, el qual va tenir aquesta doble vessant de fer com una mena d'acompanyament d'aquestes persones, però també saber quines eines havien sigut útils per elles, apreses durant la intervenció, per a poder fer front a algo tan inaudit com una pandèmia, com un confinament, com pèrdues diverses. Doncs això està publicat, i per això comentava en Guillem, que està assequible, està en open access, és simplement el títol de la presentació, i si algú té alguna dificultat per arribar a l'article, ens feu arribar la vostra dificultat i nosaltres us ho fem arribar sense inconvenient. Doncs, deia molt bé l'Anna que estem parlant d'algo ètic. Nosaltres vam demanar, com tot estudi, tenir l'autorització del nostre comitè de bioètica, i algo rellevant que deia avui el Christopher al matí, el tema dels recursos. No? Això està fet de recursos que dic jo humans, en el bon sentit de l'afecte, la implicació, el compromís. No hi ha cap rèdit ni vam tenir cap suport econòmic, però sí un suport realment molt potent per les dues institucions, a l'Hospital Vall d'Hebron i el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Molt important pensar que anàvem a treballar amb dones, que era el que se proposava, dones que venien d'un context cultural diferent al nostre, que, com bé sabíem, a nivell clínic, a nivell del model d'atenció que estaven rebent a l'hospital, venien amb unes situacions que enquadraven perfectament en un diagnòstic d'un trastorn que es diu posttraumàtic complex. I això és de los més greus que tenim aquest moment sobre l'esfera de l'estrès traumàtic. Totes havien passat per processos migratoris molt difícils. Totes, ja veureu, estaven en certes dificultats de tipus econòmic, social, etcètera, etcètera, lo qual nos feia pensar des d'una visió, les que estem en cultura de gènere, que es diu interseccionalitat. També pensar aquests estressors com estressors actius, no passats. Els processos migratoris i immigratoris encara eren presents. Les diferències culturals, idiomàtiques, la precarietat, les carències a nivell de les xarxes de suport. Aquest diagnòstic, que és com una losa complexa, i el que era un desafiament per tots i totes, que era crear aquests espais de seguretat i benestar. El trastorn, no m'aturaré excessivament en donar pautes de lo que és un diagnòstic que ve dintre de l'esfera de l'estrès traumàtic, però a diferència d'altres, es manté en el temps i té com, a part de les altres diagnòstics de la reexperimentació, l'intrusisme, l'evitació, la dissociació, etc.,
una desregulació emocional molt marcada i dificultats en la interacció interpersonal, el qual moltes vegades les dificulta a aquestes persones a tenir clarament un diagnòstic. I l'altre aspecte és que havíem de pensar en com poder fer un abordatge basat en una evidència ja verificada, que era un model que sigui breu, d'intervenció grupal, i vam poder pensar en un model que tenia moltíssima evidència a nivell del món anglosaxon, però que no tenia una evidència encara en el nostre món ni en la nostra llengua. Aquest model es diu model STAR, i amb aquest model i tota la documentació que hem anat aportant, ja veieu que la primera part és més formativa de lo que és el model. El model està molt centralitzat, ho va dissenyar una doctora en psicologia, la Marlene Cloitra, que ella el que va dir és que moltes vegades les persones amb estrès posttraumàtic complex no poden parlar de les seves experiències en plural, però en canvi són capaços de poder aprendre a regular algunes de les dificultats que presenten. Per exemple, el tema de la regulació emocional, i això és molt ample, però ja veureu com es treballa, i també el tema de millorar les relacions que elles o ells generen amb el resta de l'entorn. Hi ha un curs que es fa per internet, i aquí està la referència, per si algú també té interès en fer-lo. Està solament en anglès, però és molt interessant i està obert a tot públic i amb una valoració final. Existeix el llibre de la doctora Cloitre, que també aporta més informació sobre altres estudis aplicats al model STEAR. I també aquí teniu la documentació que vam generar internament entre el Museu Nacional d'Art, amb l'equip de la Teresa González i les educadores del Departament d'Educació d'aquí del museu, i nosaltres, on intentàvem adaptar i cuidar al mateix temps el que era el model original de l'STEAR, amb la idea de fer-lo més assequible a tota la població diana, a la població, les pacients amb les que volíem treballar. També hi ha una documentació que vam generar. Tenim l'aprovament de la doctora Cloitre, som el primer grup que va poder fer l'adaptació cultural d'aquest model. De tot això, si més endavant voleu preguntar alguna cosa més, cap problema. Sí? El MNAC, per sobretot per la tradició que ja presentava de los treballs comunitaris, les va resultar molt senzill pensar en el model d'Arts en Salut, perquè el museu ja porta molts i molts anys treballant en projectes d'integració, projectes que tenen molt a veure en potenciar a la proximitat del museu a les necessitats de la comunitat i sensibilitzar en diferents grups d'edat, de diferents contextes, etc, etc. Nosaltres també pensem que la intervenció en el museu era una intervenció molt potent, perquè des de la nostra visió, que jo dic occidental i antropocèntrica, pensàvem que el museu era un lloc per a aquestes dones especialment bo en el sentit d'aproximar-nos a un espai no sanitari, no estigmatitzador i, al revés, molt integrat a la comunitat i molt prestigiós. I des de la salut mental a l'aportament era pensar que aquest havia de ser un projecte pilot, com bé deia ara l'Anna, provem-ho, anem a fer un assaig, anem a mirar què passa. En lloc de les 8 setmanes del model original, vam ampliar-lo a 10 setmanes, una sessió setmanal inicial d'integració del grup, de coneixença, després los blocs, sí, que són 4 sessions sobre el tema regulació emocional i 4 sessions de millora de les relacions interpersonals i una sessió de tancament. La hipòtesi principal per nosaltres era que aquest disseny partia de la base de verificar l'eficàcia d'aquest model traslladat a la cultura actual amb aquestes dones en aquest context, en el qual veuríem una comparativa entre un grup que desenvoluparíem en l'espai que elles ja coneixien, que era l'hospital, versus un altre grup que també seria combinat amb les educadores del museu des d'una metodologia que elles maneguen molt i molt bé, que és el Visual Thinking System, i nosaltres amb l'aproximació de les tècniques del model STEAR. Una importància que donàvem en aquesta comparativa és que estàvem molt segurs
i segures que les persones que vindrien al museu tindrien no solament la mateixa eficàcia en el model, sinó que se sentirien com amb més adherència i una qualitat de vida molt relacionada a lo comunitari, amb un allò, podem dir, no? Un aspecte de satisfacció respecte d'aquest model que les que continuaven el tipus de tractament, el tipus d'intervenció dintre de l'hospital. Per nosaltres aquesta comparativa i poder-la fer en dos àmbits era molt rellevant i pensada sempre des de lo que seria un projecte pilot. Vam fer una metodologia pensada en rescatar una sèrie de dones que moltes d'elles ja portaven tractament dintre d'un programa que nosaltres anomenem de transculturals, de psiquiatria o de salut mental transcultural, i d'altres que venien del programa que jo coordino, que és el programa d'estrès traumàtic. També una de les condicionants era poder tenir una comprensió més del castellà, català, bàsic, almenys per entendre les propostes, poder mantenir un cert diàleg intern, perquè ja sabeu que el grup és un gran potenciador, però també podria ser un factor al no tenir aquest nivell d'interacció que limités la seva participació. Hem escollit no passar massa qüestionaris, però sí important que nosaltres plantejàvem un pre, un postintervenció i un seguiment al llarg d'un any. Ja us podeu imaginar que aquestes dones, quan vam començar el projecte d'avaluació, estaven igual que nosaltres amb el tema de la Covid a sobre. Per tant, estaven en el confinament, estaven en una situació de dificultats, moltes d'elles amb unes condicions de vivenda i habitatge difícils, pèrdues familiars, pèrdues materials per no poder anar a treballar, etc. etc. Poder-vos dir que vam entrevistar gairebé el doble de les persones que vam poder integrar en els grups i vam poder treballar amb 13 dones inicialment en un grup i 13 dones en un altre. En la publicació, ja veureu, surt tota una sèrie de dades sociodemogràfiques d'aquestes dones, com per exemple que en un qüestionari que es diu TQ i que mesura la quantitat d'events traumàtics que tenien elles, veureu que superen per 3 i per 4 la població general. Per tant, això era una consistència interna en relació al diagnòstic que havien rebut. Els països de naixement, veureu la diversitat. Les llengües mares també eren molt diverses. Teníem gent des de l'Àfrica, països de l'est, Sud-amèrica, nord de l'Àfrica, etc. etc. Teníem un estatus migratori bastant feble per a elles, per quan algunes havien demanat asilo i encara no tenien la seva validació total, altres portaven anys, algunes tenien ja el permís de residència, però no totes, la situació autopercebuda, no?, d'economia o de nivell econòmic també era baix, menys una totes tenien fills, i molts fills no vivien amb elles. Per tant, era un dol que moltes d'elles també mantenien. Hi havia molts, vaig passant ràpid, perquè aquí a nivell de resultats veieu, no?, està diferenciat per grups, però després us explicarem per què després hem agafat el grup com una totalitat. Un grup que, com veieu, nosaltres valoràvem principalment la sintomatologia d'estrès traumàtic, tant en freqüència i intensitat, l'ansietat, a l'estat afectiu o els símptomes de depressió que presentaven i també la qualitat de vida i la satisfacció, perquè això era part de la nostra hipòtesi. Veieu com inicialment, no?, l'ansietat i la depressió era elevada i com això s'anava regulant i ajustant a la baixa a la llarg del temps. Vol dir que teníem al final d'aquest procés d'avaluació, un any més tard de l'acabament del projecte, unes notes, entre cometes, una qualificació per part de les participants molt positiu a nivell de los símptomes. Algo rellevant que mireu, no?, que ens ha sorprès molt, és trobar que la sintomatologia d'estrès traumàtic inicial per elles no era tan significativa, no era tan elevada com havíem nosaltres pensat. Però, en canvi, a l'acabar,
elles tenien una consciència molt clara d'aquests símptomes i fins i tot en la coincidència de que l'avaluació post se feia en el moment de comiat del grup, segurament una intensificació de, o una reexperimentació o agudització d'aquesta sintomatologia. Però, de forma interessant, i tot i estar en la situació de la pandèmia Covid, vam trobar com es mantenien en nivells més reduïts i de forma significativa aquests nivells de sintomatologia, tant d'intrusisme com d'evitació, en freqüència i gravetat més reduïts. I què passava amb la qualitat de vida? Veieu vosaltres, no? Interessant com la qualitat de vida inicial era molt baixa i com ambdós grups anaven millorant la qualitat de vida, sí? Amb algunes diferències que no estan associades als grups. No per la aleatorització dels grups podem assignar, sinó per altres factors molt vinculats a la situació Covid. I ara ens plantegem, no, a modo d'una conclusió, què ens va passar amb els objectius. Òbviament, els objectius els vam poder assolir, vam poder pensar que dividir dos grups i veure com podíem aplicar de forma original, novedosa, un model que mai no s'havia aplicat, havia tingut el que esperàvem, no? Una eficàcia sobre aquestes dones a nivell de la sintomatologia, d'un grup nuclear de sintomatologia de les dones que patien el trastorn d'estrès posttraumàtic complex. Però a nivell de les hipòtesis, si la recordeu, no? I fem un salt, ens trobem que la hipòtesi que nosaltres sosteníem, que al museu estaríem com amb més satisfacció, vam trobar que no tenia una satisfacció significativament millor a l'hospital, disculpeu, al museu que no passa a l'hospital. No? I això ens va portar també a preguntar-los a elles. No? I algo que ens deien, i aquí aquesta valoració també de tipus qualitativa, no? Elles deien que el museu és un palau, no? El concepte nostre, no? Quan la gent deia anem al museu a fer això, des de la nostra mirada, no? De persones que vivim a Catalunya, que coneixem aquest museu, que l'estimem, que és un palau, però un palau obert, no? No és un palau tancat, era molt diferent a la visió que tenien aquestes dones. Per ella això era un palau, però un palau de difícil accés. Un palau que, tot i les facilitats, les impressionava. Vam dir amb el grup d'aquí del museu que quan tornéssim a fer un projecte com aquest, perquè la idea és, i ja ho donem com a primícia, poder fer ara una instrumentalització amb els canvis d'aquest projecte d'intervenció en salut, d'art en salut, millorar, per exemple, que aquestes dones coneguessin més el museu abans de començar la intervenció. Que aquesta experiència que vam poder potenciar facilités que no sigui un espai desconegut. Cap d'elles no havia estat prèviament, cap d'elles. Per tant, era una barrera que no solament en un dia se podia sobresortir, sinó que al revés, havíem de treballar molt i molt més. A l'hospital ja ens coneixien, tot i que a l'hospital és tan difícil d'accedir com aquí, no? Com deien, elles ja havien tingut aquesta experiència prèvia i en canvi aquí, al museu, no. Per tant, molt rellevant que en cada una d'aquestes experiències, quan les avaluem, no solament avaluem què passa amb les persones amb les que fem la intervenció, sinó què passa amb tot el projecte. I el projecte, podem dir que va ser un projecte exitós, no? Fins i tot els resultats són òptims, sent fins i tot un projecte pilot, però que hem de millorar, per exemple, l'aproximació de les dones a un entorn que no coneixen. Tot i el que les impressionava positivament, per elles era un desafiament poder venir cap aquí. No? Hem de facilitar com sentir-lo o que elles s'apropin a sentir-lo una part d'elles, no? Com uno diria, una tercera casa. També aquests resultats són molt prometedors, però també són resultats en un grup molt petit. Per tant, faig un salt al tema de resultats i pensem, molt bé, resultats prometedors, però què hem de fer? Per tant, el que ens diu la ciència, ampliem mostra. D'allà que ja estem en converses avançades per poder replicar i ampliar aquest projecte, no solament amb dones de diversitat cultural, sinó amb altres col·lectius, perquè justament el desafiament i la feina més grossa ja l'han fet des de l'hospital, amb el Departament de Cultura i d'Educació d'aquí del museu, i que, per tant, sabem que tenim tot un camí ja realitzat que hem de
donar-li valor, perquè ha sigut molta, molta feina feta, moltes trobades d'aprofundir, de crear aquestes complicitats, com deia la Roser, i que hem de donar-li l'espai i la potenciació que requereix per tot el que valen. I, per tant, no solament quedar-nos en un col·lectiu concret, sinó ampliar-lo cap a altres. I ampliar una mostra, perquè és el que volem, que l'art en salut sigui realment els aspectes que més hem de potenciar, no solament avui, sinó cap al futur. I com bé deia l'Anna també, que no solament ens quedem en els aspectes quantitatius d'un estudi científic, i per això no he presentat la publicació, però les podem fer arribar, perquè no és el més rellevant que estigui publicat i que estigui en una revista de renom com la Journal of Trauma and Treatment, no? Que és una revista d'alt impacte i que ha tingut el ressò que té i encara s'estan comentant coses sobre l'article, sinó que no s'arribi, no? D'una forma càlida, d'una forma, anem a dir, amb la qualitat que realment aquest treball de fons que s'ha fet pugui tenir en valor per tots nosaltres i el podem compartir avui amb vosaltres. Per tant, els canvis s'han d'implementar, aprenent de l'experiència, això és el que hem de fer tots, disseminar aquests resultats, no solament en literatura científica, sinó en espais com aquesta primera trobada internacional, crear nous grups Diana per a poder aplicar un model ric i que dona resultats, dona eficàcia en els grups en els que s'aplica i que aquest paradigma d'art en salut, aquest paradigma de col·laboració, aquest paradigma que ens facilita arribar a més persones, pugui estendre-se al màxim possible. Moltíssimes gràcies en nom meu del doctor Toni Ramos, que disculpa molt especialment la seva absència avui, però us deixem els nostres dos correus perquè podeu contactar amb nosaltres i demanar tot el que necessiteu. Moltíssimes gràcies.